Per què escrius? Com? Que per quin motiu escrius? Crec que per cridar l'atenció i per satisfer la meva necessitat de ser acceptat. Ni idea, en realitat. I tu? Pel mateix, suposo. Una estupidesa, perquè amb prou feines em llegeix algú. En canvi, m'agrada llegir. I perquè un altre llegeixi hi ha d'haver algú que escrigui. Així és. A mi, de totes maneres, em crides l'atenció igualment, encara que no escriguis. Però també és cert que m'agrada molt que ho facis. Vaig riure de les paraules del meu amic i me'n vaig anar a dormir. Ell estava a l'altra banda del Whats. Hem parlat sovint de literatura i d'escriptura i amb els anys ha esdevingut còmplice laboral i metaliterari. Aquesta darrera accepció, per als que estan fora d'aquest món, potser no l'entenen. Parles també de la vida a través dels llibres. I quan això passa, alguns et miren raro, com si fossis un extraterrestre, o com si cometessis algun pecat. Per als ateus això del pecat no existeix. Existeix la vida i la dignitat. Amb el meu amic tenim un pacte no escrit de respecte i admiració, i això és molt xulo, perquè mantens una complicitat sostinguda en el temps, que en una parella formal, quan es trenca, se'n va en orris, i és la tristesa infinita quan passa. La complicitat de la intimitat és una altra, i és molt maca també. Et sembla conèixer tots els racons de l'altre, absolutament tots, físics i sentimentals. Quan respires tranquil i vius tot tu, com en un núvol, la pell. Tot i que mai podrem arribar a saber tot de l'altre, perquè cadascú guarda per a si coses que no vol descobrir aquella persona. La nostra parcel·la d'individualitat. Després està la complicitat amb un mateix, que agafes amb els anys després de viure temps sense parella. I semblarà una tonteria, però és la que et dona una pau i una confiança que no te la dona cap altra per anys que hagi conviscut amb tu. Tu et coneixes millor que ningú i has d'aprendre a gestionar què t'agrada i què no t'agrada de tu. La cara amable és la que acostuma a prevaldre. Per això habituo a fer esport cada dia i llegir, perquè em fa sentir bé. Estimo els meus fills i en la quotidianitat els hi dic a través d'un plat a taula o abans d'anar a dormir, sempre amb un petó i un t'estimo, o per mitjà d'una trucada un vespre qualsevol a les meves germanes. Així que realment no sé per què escric. Per trobar-me o per perdre'm? No ho sé. Però aquí estic, intentant resoldre la qüestió, picant les tecles d'aquest ordinador. Hola, bon dia a tothom. Aquest és un dels relats que he inclòs a la meva darrera publicació, Una aposta o la pregària dels ateus, que he autoeditat, he publicat via autoedició per Amazon. Aquest és un recull d'una selecció que he fet d'escrits que he anat fent durant els darrers 5 anys al meu blog La Bústia Groga. He fet una selecció no només, o sigui, no de relats en si, sinó de narracions en les quals reflexiono molt sobre el tema de la soledat escollida, del procés d'endinsar-se en la soledat, perquè en els darrers 5 anys jo he viscut una separació, la mort de la meva mare, anteriorment la dels meus pares, és com una mica quedar-se, aquest procés de quedar-se orfe o que la vida continua. Per mi és un exemple també del que mostro de la meva resiliència, del tirar endavant. Són narracions, aquesta en concret, ja veieu que parla molt dels tipus de complicitat, però són narracions que tenen moltes, són més curtes, un tall poètic. La veritat és que moltes no sé ni com m'han sorgit, perquè a vegades és com si se't fiqués un alien a dintre del cos i fos un altre el que escriu. I vist en perspectiva, normalment jo no torno a llegir
Les narracions o relats que faig, almenys com en aquest cas, que sigui per exposar-ho al públic o per alguna presentació. Llavors és com l'efecte aquest d'estranyesa, de quan els tornes a llegir, de pensar, ostres, això ho he escrit jo, en quin moment i com m'ha sorgit així, no? És un efecte de sorpresa agradable. Però bé, és això, una mica, també toco molts dels que m'heu seguit amb totes les meves novel·les, les meves narracions, els meus assajos. Soc una escriptora molt pragmàtica que toca molt de peus a terra i per això m'agrada molt parlar de coses tangibles, però tot i així jo crec que parlo de coses transcendentals, com és la mort, el pas del temps, l'amor, sobre l'efecte del tornar-se a enamorar o no, la mort dels pares, a través, per exemple, d'una cosa tan concreta com els seus peus, com recordar la memòria dels seus peus. Aquí també es veu molt el pas dels darrers dies, de mesos de vida de la meva mare, i he volgut incloure la biografia del dia que vaig néixer, que no seria de les narracions que jo considero com a detall poètic, però m'agrada posar-la aquí dintre perquè està dintre d'aquests 5 anys en què jo he viscut tot aquest procés i diu molt de mi, dels meus orígens i sobretot dels meus antecedents, que era de la meva mare, perquè és una narració, com jo ja explico, que és com si l'hagués fet ella i l'he volgut incloure en aquest recull. Dir-vos que aquest llibre el presentaré el dia dijous 9 d'abril a la Sala de la Concòrdia de l'Ajuntament de Montmeló a les 6:30 de la tarda. Espero que m'hi acompanyin les meves amigues íntimes, la Cinta Romero, que és periodista, i la Sílvia Molins, que és actriu. I qui pugui venir, doncs, encantada de veure-us. I serà l'única presentació que faré, o sigui que per això també volia exposar-vos aquí a través del meu canal de YouTube i a la xarxa una mica de què anava aquest llibre. Espero que, si us ha agradat, podeu entrar a subscriure-us al meu canal i també comprar el llibre a la web d'Amazon i els que sou del Vallès a la llibreria La Gralla de Granollers. Així que moltes gràcies per llegir-me tots aquests anys en el meu blog La Bústia Groga i per seguir-me aquí en el meu canal de YouTube. Gràcies.